Doncs bona tarda a tothom. Em plau i em complau enormement donar avui la paraula a la Sandra Ube. Ella s'excusava dient, jo no soc tecnòloga, però nosaltres no som una societat talibán i acceptem persones de tot tipus. Ningú no és perfecte, és broma. A més, com que em diu que és de l'àmbit d'art i disseny i ara hi ha l'STEAM, STEAM en va, de Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics, et colarem per aquí. Per tant, benvinguda a les STEAM. La Sandra Ube s'ha atrevit a fer un recull de dones invisibles i això ens agrada moltíssim. A la Societat Catalana de Tecnologia li agrada especialment donar visibilitat a aquells entorns científics tecnològics invisibles, perquè som així. Per tant, pensem que el contingut del teu llibre, el caire del teu llibre, és més que escaient. Agraïm a l'Oriol Boix, que ens ha posat en contacte, de debò, t'ho agraïm moltíssim. I jo el que puc dir d'ella és que és d'art, que no és de tecnologia, que té un marit enginyer, això m'ha dit, però bueno, però no és mèrit, no és... Bueno, millor per ell. I que ella és il·lustradora i que sobretot es dedica a despertar talent amb les generacions joves. Per tant, quina millor feina que la que tens, no? Sí, la veritat és que soc molt feliç i abans d'explicar-vos res em volia agrair, Núria, que donis visibilitat a aquest projecte de supermujeres, superinventores, sobretot i principalment per reeducar i per donar referents, no? Treu el re, per educar. Per educar. Bueno, és que moltes persones creuen que no per educar. Sí, no, ho feia broma. Per educar, exacte, no? Perquè em penso que és des de l'educació, no? El punt perfecte per tapar, que no sé si les podrem tapar algun dia, però totes les esquerdes que són molt profundes encara en desigualtats. Gràcies per portar-me avui aquí, en aquest lloc preciós, i gràcies a tot l'equip, a l'Oriol també, i a tot l'equip de la Societat Catalana de Tecnologia. Estàs a casa teva i ara, si vols fer-te sòcia, nosaltres et deixem. Ara el que farem serà que donarem pas a la presentació. Doncs us volia començar a explicar com ha estat aquesta investigació, perquè en realitat ha sigut sobretot una investigació, el que ha dut a terme tot el projecte de supermujeres, superdones, superinventores, que al cap i a la fi és un bon grapat, un bon grup de dones apassionades i expertes en tecnologia. I tot va començar fa 3 anys tirant d'un fil, en realitat. El que va passar fa 3 anys és que jo vaig llançar la meva xarxa Instagram i per fer-la una mica interessant i no recolzar-me en la cultura del jo, que està molt bé quan fas promoció però no sempre, doncs vaig treure una dona extraordinària de la història cada dia. Però un 8 de març de fa 3 anys em vaig obrir l'ordinador i amb el Google vaig veure que hi havia un doodle de l'efemèrides del Dia de la Dona, i havien penjat una il·lustració amb moltíssimes científiques. Llavors em vaig adonar, mirant la il·lustració, que hi havia moltes que jo no coneixia. I vaig pensar, és que no les conec de mai, a l'escola no m'han ensenyat això. Llavors em vaig recordar que va haver-hi un vídeo que van llançar, no sé si des de Microsoft, però era també un vídeo on preguntaven a nenes, i abans ho estàvem parlant amb l'Oriol, aquest vídeo és molt interessant, és un vídeo que li pregunten a nenes de primària quins inventors coneixen, i clar, elles diuen Graham Bell, Tesla, Einstein... Llavors li pregunten a quines inventores, i si em dius un nom d'una inventora i no saben cap, diuen, uf, que difícil. Aquesta pregunta jo ja la vaig fer fa 5 anys a col·legis de primària. Tenia curiositat per veure quines dones extraordinàries coneixien les noies de primària i només va haver-hi una resposta després de pensar molt, que va ser Marie Curie. Llavors, aquell dia 8 de març em vaig adonar de moltes coses, però sobretot d'una molt global. És com si se'm caiés el vel de la cara perquè em vaig adonar de la quantitat de desigualtats que hi havia en aquest aspecte. En molts aspectes, evidentment, de desigualtats de gènere, però amb aquests de dones científiques, dones extraordinàries, dones inventores, sobretot, hi havia una quantitat de desigualtats tremenda. Per una part, les desigualtats quantitatives, el reconeixement de les seves obres. Posem, per exemple, els Premis Nobel, 833 Premis Nobel otorgats a homes i només 49, crec, a dones, i alguns d'aquests, aquests 49, són compartits, són ex aequo, com és el cas de Gertrude B. Elion, per exemple, que el va compartir en 2 anys més. També hi ha una desigualtat històrica, aquest exemple dels 833 i que les seves obres no estan reconegudes a cap lloc, molt pocs llibres tenen reconegudes les obres, desigualtats socials, aquestes senyores no podien, realment no tenien veu pública, perquè llavors la majoria d'elles no tenien ni drets socials, ni civils, ni polítics, i hi havia com una desigualtat general, desigualtat també a l'hora de financiar totes les seves investigacions, de l'aprovació i de donar crèdit a la seva idea, de la lluita i desigualtat social envers que molts companys segurament estaven fent la mateixa feina i sense lluitar ni sense cap esforç si tenien aquest reconeixement i aquesta ajuda social, i sobretot desigualtat divulgativa. Elles no van poder donar veu pública a les seves obres ni a la seva feina. Va ser flagrant la desigualtat general que va tenir, en aquest cas, aquests invents. Aquell dia també em vaig adonar que necessitaven una reivindicació, que aquestes dones necessitaven un lloc on posar el seu nom, explicar la seva vida, explicar la seva obra, com havien lluitat per aconseguir tot això, i donar referents, sobretot, a dones i homes, sobretot donar referents a les nenes, que actualment a les dones que estan creixent, que són les nostres nenes que estan creixent, perquè vegin que en altra època, probablement amb moltes més desigualtats, que ara probablement no, amb moltes més desigualtats, elles ho van aconseguir. I això és un bon referent, que facin la comparació de que ara, clar, estem en una desigualtat, sobretot social, salaris, bretxa salarial, però en aquell moment és que no tenien cap dret, ni drets civils, ni drets socials, ni drets polítics, i ho van aconseguir. Van fer una formació i van aconseguir tirar endavant una idea. Una de les idees per mi més importants de tot aquest projecte de Superdones Superinventores és que tant el llibre com els altres projectes que ara us explicaré que van junts en tota aquesta madeja de l'Anna que he anat formant és que ha de ser educatiu. És un projecte divulgatiu, sí, però sobretot educatiu, perquè penso que és des de l'educació on tenim, com parlàvem abans amb tu, Núria, on tenim l'oportunitat de millorar. De l'educació des de casa, sobretot la més individualitzada, que des de casa els pares ensenyem als nostres fills, ensenyem una educació sense estereotips de gènere, sense prejudicis, oficis que no tenen gènere, perquè la ciència no té gènere. La ciència l'únic que té són persones plenes de bones idees. Des de l'escola, també, des de primària, des de molt petits hem d'eliminar aquestes estadístiques com la que van treure, no sé si l'any passat o fa 2 anys, que les nenes als 8 anys se senten ja inferiors als seus companys i consideren que les feines relacionades amb ciència només són per homes. Això s'ha d'eliminar i s'ha d'eliminar des de l'etapa infantil de les escoles, com donant-los a les nenes autodeterminació, que creguin en les seves idees, que creguin que no hi ha... Que creguin, no. Ensenyar-los des de petites que les ciències no tenen gènere. Educació equitativa, sobretot. I després, des de l'etapa de primària, que és quan comencen, quan ja ho tenen assolit, doncs ensenyar-los les matèries futures en ciències i tecnologia, que sàpiguen el que es trobaran i que comencin a fer-se una idea del que els agrada, que comencin a recercar amb la seva pròpia creativitat per saber on s'han de ficar. I, evidentment, continuar amb aquesta educació equitativa amb els estudis que venen després, amb la secundària i els estudis universitaris i superiors. Per mi era molt important que aquest projecte fos un projecte educatiu. Per tant, amb Supermujeres Superinventores la meva idea era arribar a les escoles, que el llibre arribés com a lectura recomanada. Des que tot això va començar m'arriben molts e-mails molt positius i que a mi me n'alegren molt, que és que des de fa molt de temps docents, professors ja estan impartint aquesta matèria, ja ensenyen qui són totes aquestes dones científiques, emprenedores, inventores, a les escoles, i ho fan fora de temari. s'inventen projectes i allà estan, i n'hi ha molts nens i moltes nenes que ja estan, ja saben. Dins d'aquest projecte de Superdones Superinventores, principalment és aquest llibre, motiu de la meva presència avui aquí a la Societat Catalana de Tecnologia, però també hi ha una exposició a càrrec de la Diputació de Barcelona que està en itinerància per totes les biblioteques de la província i és una exposició amb 25 dones de les 3.000 que vaig catalogar quan vaig començar aquesta investigació, que ara us explicaré una miqueta com es va, amb les dificultats amb les quals em vaig trobar, donat que totes aquestes dones han estat soterrades a la història. D'aquestes 3.000 que he catalogat, i quan em refereixo a catalogat em refereixo a un nom, un invent i un país de referència, he desenvolupat 200, i d'aquestes 200, 96, vaig desenvolupar 296 han acabat en aquest volum, editat per Bloomberg Segell de Planeta, i 25 han marxat cap a l'exposició de la Diputació de Barcelona. Una exposició que està tenint un recorregut molt bo perquè al cap i a la fi qui visita aquesta exposició? Doncs escoles, escoles de primària, que és el públic que realment a mi més m'interessa, el públic que ha de veure qui són aquestes dones, que és un invent que quasi totes venen de ciència, perquè al final és un llibre que a l'exposició, que són 25 només, hi ha una barreja molt divertida perquè vaig voler fer-la molt amena perquè la gent es divertís veient l'exposició. En el llibre em penso que n'hi ha 30 físiques i químiques, ho tinc per aquí, si em permeteu, vaig a donar-vos la informació correcte. Sí, n'hi ha 30 físiques i químiques, 13 enginyeres informàtiques o de telecos, 34 enginyeres mecàniques, 3 educadores i 14 dissenyadores de productes, són 96 dones. I a banda de les 25 i les 96 del llibre, també dins d'aquest projecte tinc uns tallers infantils, que es diuen Descobrint Inventores. Són uns tallers que faig per nens i nenes, tot nenes, però també venen molts nens, de 8 a 12 anys. I són tallers on explico què és, qui són aquestes inventores, què és un invent, què és una patent d'invenció, perquè ho sàpiguen ja des de petits també, el que costa i el difícil que és fer, sobretot a Espanya, una patent d'invenció. I al final el taller es dinamitza amb una part pràctica creativa on els nens es dibuixen a si mateixos com a inventores o inventors del futur i inventen alguna cosa. I els invents que inventen els nens i les nenes són bastant particulars i curiosos perquè no depenen d'una rentabilitat futura. No els fan pensant en que el producte sigui rentable, sinó és creativitat i ingeni pur. A tenir en compte les idees del nen. I ara us començo a explicar com em vaig endinsar en aquesta investigació, en aquestes primeres 200 dones desenvolupades d'aquelles 3.000. Doncs la recerca del llibre des d'aquell dia de març va ser paulatina, sense parar, però cada dia feia una recerca perquè quan em vaig adonar de lo complicat que era vaig pensar, Déu-n'hi-do, no? Jo les recopilo totes al principi, desenvolupo 200 que faré per un llibre, faré per l'expo, faré per el taller, però les 200 m'han costat quasi 2 anys recopilar tota la informació. Per què? Doncs, degut a aquestes desigualtats que parlaven al principi, aquesta informació ha estat completament soterrada. El primer que vaig pensar és anar a biblioteques. Per què? Perquè internet és molt potent, però és una arma de doble fil. L'has de contrastar tot 10 vegades, no 2 ni 3, 10. La informació que trobes és molta, molt abundant i molt perillosa perquè realment moltes vegades és incorrecta. Però a les biblioteques em vaig trobar molts pocs volums relacionats amb inventores. Per què vaig escollir les inventores de totes aquestes dones extraordinàries? Perquè quan vaig començar la recerca em vaig adonar que el propi invent és el que els havia donat la seva pròpia llibertat És a dir, aquestes dones un dia van tenir una idea, que en aquell moment podia ser molt surrealista. Jo no m'imagino explicant a l'Ada Lovelace, al seu pare, que era el senyor Lord Byron, el poeta, que se li havia acudit un algoritme destinat a ser processat per una màquina. Hola, papa, voy a ser la primera programadora de la història. Gràcies a mi existiran els ordinadors, no? En un temps en les dones encara no les deixaven, i a la cuna de la civilització a Anglaterra, però les dones no podien encara entrar a les biblioteques. És a dir, aquest és un exemple de que aquestes dones van desenvolupar una idea molt difícil en aquell moment i la van portar a terme contra tot pronòstic, en un temps en el que era molt difícil fer-ho. Però en el cas de l'Ada Lovelace, que encara no existien els registres de patents d'invenció, en el seu cas encara no existien, però en la resta, quan elles van tenir la idea, en el transcurs de voler patentar aquesta idea, no s'adonaven que estaven aconseguint un dret civil, perquè un dret civil al cap i a la fi és com una propietat. Elles no tenien drets civils, no podien vendre ni comprar, moltes no podien heredar. Llavors, aconseguir una patent d'invenció és aconseguir una propietat, un dret civil. Llavors, en el transcurs en el que elles pensaven en desenvolupar aquesta idea, ja estaven lluitant per un dret civil que elles mateixes no sabien que ho estaven fent, moltes d'elles. I al mateix temps estaven lluitant amb aconseguir un dret polític, tenir veu i crèdit públic, és a dir, que es donés crèdit al seu invent i a la seva obra, gràcies a aquesta idea surrealista que moltes havien tingut. I al mateix temps estaven lluitant pel dret social, perquè els hi pagarien aquesta feina, acabaria sent remunerada si elles acabaven venent aquesta patent d'invenció. És a dir, vaig escollir les inventores i no en general a dones extraordinàries, que per suposat ho són, perquè considerava que l'invent en si havia sigut la salvació, aquesta idea. Llavors, clar, recercar la informació d'aquestes dones, doncs com es fa? Doncs amb moltes hores de feina i al final a internet, perquè tenia uns 25 llibres trets d'un fons increïble que té la Francesca Bonmaison i que em van ajudar molt per poder establir primers noms, dones molt rellevants, inventores, però al final era internet. Una vegada et fiques a internet, comences a treure dades. Internet és una arma de doble fil, com hem dit abans, però també em vaig trobar que era un gran aliat. Per què? Perquè s'han digitalitzat arxius històrics que abans no podia haver accedit, abans d'internet. Com per exemple, arxius històrics en un poble molt petit de l'estat de Pensilvània, on al final em vaig poder descarregar els arxius d'un diari que es va publicar a 1920 i pico, on deien que aquesta senyora havia inventat el primer sistema. Doncs així va començar la investigació. Va ser molt complicat perquè la informació estava molt creuada. Hi ha inventores a internet que figuren amb diferents noms, amb el mateix invent, inventores que en realitat són homes i no són dones per una confusió en el nom, simplement. Inventores que diuen que ha inventat un invent i l'han desenvolupat, però l'invent en realitat és una altra cosa i te n'adones quan llegeixes la patent d'invenció. Un exemple, per exemple, Anna Connelly. Anna Connelly no va inventar les escales d'incendis de Nova York. Ella va dissenyar el pont d'incendis que traspassava d'un edifici a l'altre i que era realment l'única sortida quan l'edifici estava completament en flames i tampoc podien baixar per les escales d'incendis, que encara no existien. Ella va dissenyar el pont, l'Escape Fire, que és el pont que uneix un edifici amb l'altre de Nova York. Però si busqueu Anna Connelly a internet, només trobareu que és l'inventora de les escales d'incendis de Nova York. Llavors, al final t'has de descarregar la patent, llegir-te-la sencera, la patent, i veure. Una altra curiositat de la recerca d'informació d'aquest llibre ha estat les patents. Elles, moltes d'elles, per un tema de discriminació, evidentment, des de casa, és a dir, els marits no els deixaven patentar perquè no, tu l'inventes, jo ho patento, no? I així després tot va cap a mi, no? Doncs al final elles el que feien era, algunes tenen uns primers invents patentats a nom del marit, però ja el segon, el tercer i tal, el que feien era anar al registre d'invents i patentar-lo amb el seu nom de soltera, o amb les inicials i el nom, o amb el nom i les inicials del cognom, o amb el seu nom i el cognom dels pares, o Llavors, hi havia tantes fórmules per al final trobar patents d'aquestes noies que cada noia es va convertir en un puzzle de peces en negre completament i vaig tenir que començar a ensamblar totes aquestes peces amb tota la informació que tenia de cada una d'elles. El retrat exactament igual, no? Al final buscar, trobar el retrat. Parlo de retrats, perquè fotografies modernes més o menys sí que podem tenir, no, d'elles. Que d'algunes científiques contemporànies està la foto de LinkedIn i prou, no hi ha res més, perquè tampoc se publiquen informació sobre elles, no? I estic parlant de dones, companyes contemporànies com a Celia Sánchez Ramos, Pilar Mateu, i aquestes són les més conegudes, no? Però Teresa Gonzalo, per exemple, no? Que surt quasi al final del llibre, de Teresa Gonzalo n'hi ha molt poques fotografies, de Flora de Pablo també, de les antigues, gravats, pintures, documents en aquests diaris perduts, doncs una foto amb un diari que es va publicar en 1958 d'una dona que va inventar un sistema de seguretat per casa. Doncs a poc anava recopilant totes aquestes informacions, no? D'aquestes dones, no? I m'anava donant que havien sigut veritables heroïnes i superheroïnes. Per què li he posat el títol de Supermujeres? Doncs perquè elles no només cuidaven de la família, de la casa, sinó que es formaven, tenien una formació essencial. Una altra cosa que... recupero el fil de l'educació. Una altra cosa que se'ls ha d'ensenyar des d'infantil i des de primària a les escoles, la formació és necessària, indispensable per dur a terme els reptes si vols fer, si vols treballar amb feines de futur relacionades amb ciència, que són quasi bé el 80% de les feines del futur. Llavors, aquestes dones es van formar quan ningú, i més les dones, no es podien formar. Van lluitar, com a la pel·lícula Hidden Figures, gran pel·lícula, no? On una de les tres dones lluita per ser la primera dona negra en estudiar una escola d'enginyeria, no? Que és per blanques. Doncs aquestes dones no van fer cas de les estadístiques, van creure en les seves idees, es van formar, però a sobre portaven la família, portaven la casa i feien totes aquelles coses tan especials, destinades i no escollides, que tenien que fer les dones abans, no? Coses de dones, reunions de dones, en fi, totes aquelles coses tan no remunerades i tampoc agraïdes al final, no? Com vaig escollir les 96 dones per a aquest llibre de les quasi 200? Doncs a mesura que anava investigant i coneixent-les i s'anaven formant els seus retrats i podia ja fer-me una idea d'aquestes cares, que totes tenen la mateixa mirada, com una mirada entre víctima i entre això m'és igual perquè ho aconseguiré. Ho aconseguiré per sobre de tot, una mirada de lluita, no? Doncs a mesura que anava descobrint tot això, m'adonava que alguns invents d'aquestes dones, algunes dones no tenien invents molt rellevants, però la lluita per aconseguir l'invent sí que era rellevant. Llavors, a l'hora de juntar a les 90, d'escollir a les 96 supermujeres, superinventores que formen part d'aquest llibre, al final el que vaig fer va ser ajuntar a unes imprescindibles per mi, María la Judía i Patía de Alejandría, aquestes havien d'estar segur en el llibre, i després Ada Lovelace, Rosalind Franklin, Marie Curie, és a dir, aquestes no podien faltar, però després hi ha moltes dones que tenen invents no gaire rellevants, però la lluita per aconseguir-lo sí que era molt rellevant. Llavors, aquesta va ser la selecció d'aquestes primeres 96 i que esperem que hi hagi bastant més. 11 espanyoles, una catalana. La catalana jo li tinc amb molta estima perquè a banda és una noia que quan la vaig trucar per dir-li, és una noia jove de 30 i pico d'anys ara, va fer el seu primer invent quan estava segon de l'ESO i és un invent que, bueno, a mi especialment m'agrada molt perquè té tant de futur i és tan maco. Ella va inventar amb 12 anys i patentat en 14 amb el seu nom l'ecocarcris. És un material que probablement pugui ser el substitut de la fusta en un futur, espero que proper. Ella va descobrir-lo això amb closques de fruits secs triturats, barrejat amb unes resines tot natural, i després amb unes coccions molt determinades. El resultat de tot això, de tota aquesta màgia, va ser un material més resistent que la fusta, més versàtil i molt maleable. Llavors, ella encara no ha venut la patent i quan la vaig trucar per comunicar-li que estaria a l'exposició i en aquest llibre, ella estava com molt sobtada, perquè ella té la patent allà guardada esperant fer un bon ús de la venda d'aquesta patent. És a dir, més enllà que pugui ser molt rentable per ella, ella el que vol fer és un bon ús, vendre-la adequadament, aquesta patent. Però es va sobtar molt, perquè clar, era com, em ficaràs en un llibre juntament amb Marie Curie i Rosalind Franklin i Ada Lovelace i tota aquesta gent. Sí, evidentment. Per què? Perquè amb 12 anys vas fer un invent, és a dir, un invent que no vas pensar amb la rentabilitat que tindria, sinó que és una idea genial feta per una nena de 12 anys, i tant que s'està en aquest llibre. I 11 espanyoles, algunes molt destacades, Angelita Robles, la dona que va inventar, sense saber-ho, el primer e-book de la història, amb un format molt, molt mecànic, l'enciclopèdia mecànica, però que des de la pàgina web de Telefònica, i convido, segurament ja l'heu vist, però des de la pàgina web de Fundació Telefònica van treure un document on fan la comparativa animada d'un e-book d'ara actual i l'enciclopèdia d'Angelita Robles, i és que són iguals, realment. El que passa és que versió ara, evidentment, completament digital, versió antiga, completament mecànica, amb plaques que s'havien de canviar manualment, però el sistema és pràcticament el mateix. Com és aquest llibre de Supermujeres Superinventores? És un llibre amb fitxes, és un llibre on surt el retrat de la dona. No sé si Ada Lovelace era tan maca com jo l'he dibuixat. Abans li explicava a l'Oriol que me n'alegro molt de no ser Antonio López i no tenir un dibuix obligatoriament hiperrealista, perquè com ha sigut tan difícil veure fotos, i en alguns casos pensem que Hipatia d'Alejandria és com veiem, no és com... Ens imaginem a Raquel Bates, clar, en Ágora, la pel·lícula d'Alejandro Amenábar, Hipatia d'Alejandria. Però no sabem si és així. Jo tinc un dibuix molt... és figuratiu, sí, però no és molt realista i em puc permetre llicències. Jo m'imagino a la meva Ada Lovelace tan elegant i tan sèria com aquesta dona, la filla de Lord Byron, se la considera la primera programadora de la història perquè a les notes de 1843 que va escriure Charles Babbage, ella va escriure el primer algoritme destinat a ser processat per una màquina, i per això se la considera la primera programadora de la història. De fet, hi ha un llenguatge de programació que es diu ADA, que el Departament de Defensa dels Estats Units li va posar el seu nom. El llibre és així, el que veieu ara, un retrat, una petita... un primer pas a una introducció a l'obra d'aquestes dones. Està concebut el llibre per ser una lectura molt breu perquè està destinat a escoles, està destinat a nens, i el que vull és que descobreixin aquestes inventores, i si vols saber-ne més, ara ja sí que estem en un temps que, menys mal, sí que podem aconseguir. Però ha estat d'un any, Ara, jo en el procés d'aquest llibre he vist com ha evolucionat la informació de totes aquestes dones i la quantitat de llibres que han sortit parlant d'elles. Llavors, ara els nens, si en volen saber més, sí que poden trobar molt més d'Ada Lovelace. En aquest llibre el que hem fet ha sigut centrar-nos, més centrat en el seu invent o l'invent que la va fer coneguda i famosa. I en la part inferior de la primera plana el que he fet ha sigut mostrar en quasi tots els casos la patent d'invenció original, però en el cas d'Ada Lovelace que no existia registre de patents. En aquest cas, les notes d'un gràfic que representa aquestes notes de 1843. Us he seleccionat les que eren científiques, les enginyeres i tot això. Alice Parker, aquesta senyora va dissenyar el primer sistema de calefacció de gas a casa. Veieu a la part de baix està la patent original Elles tenen moltes més patents, la majoria d'elles, i algunes que tenen 150 patents d'invenció. En el cas de l'Alice Parker crec que tenia una mitja dotzena, ara no recordo. Amanda Jones, molt desconeguda a la història, aquesta dona que finalment no es va guanyar la vida com a inventora sinó com a poeta, curiós. És curiós, ara en aquests moments, ara actualment és impensable guanyar-se la vida com a poeta i sí, com a enginyera mecànica, però ella va dissenyar unes màquines que feien el deshidratat dels aliments i la conservació al buit dels aliments. El mètode al vacío, que li diem. Àngela Ruiz Robles, us parlava abans, jo li dic Angelita. Aquesta és la patent original que l'Oficina de Patents Espanyola ens va proporcionar. Es van portar molt bé amb nosaltres, ens van enviar tots els documents originals que ells tenen allà perquè els veiessin digitalitzats amb alta resolució. Vam poder veure com els privilegis, que és com anomenaven a Espanya a les patents, antigament se'ls donaven privilegis, doncs en papers antics van poder veure amb molt de detall com eren aquestes patents meravelloses. Ells van fer una exposició de dones inventores i la tenen virtual a la seva pàgina d'oficines, a la pàgina d'oficines de patents espanyola. Barbara Atkins, una química que va treballar al Centre Marshall de vols espacials de la NASA, doncs va patentar un procés per millorar el revelat d'imatges, amb el qual podem veure, gràcies a ella, podem veure amb més precisió les nostres radiografies quan les fem i també es pot veure amb més densitat i més claretat imatges que treu la NASA des dels seus robots que estan, per exemple, a Mart i des dels coets. Barbara Liskov, aquesta dona, va dissenyar programes tan importants com el Club, el Tor i l'Argus. És una enginyera informàtica i matemàtica. Candelaria Pérez, aquesta senyora va dissenyar un moble adelantat al seu temps, un moble pels pisos de 30 metres. Un moble que tenia cuina, secreter, és a dir, escriptori, tenia el llit, ho tenia tot. Era un moble que es plegava i es portava a un altre lloc i amb aquest moble podies viure en un pis, ja no necessitaves res més. És un moble per espais reduïts. Celia Sánchez Ramos és una doctora especialitzada en ciències de la visió i ella, el seu invent més famós és un invent que és curiós però l'hem vist a moltes pel·lícules de ciència-ficció. És, per exemple, Missió Impossible, quan t'apropes l'ull perquè reconegui a través de la còrnia la teva identificació, el teu DNI a través de l'ull. Doncs ella va patentar el primer sistema de reconeixement per autenticació de còrnia. El va vendre pràcticament a tots els departaments de defensa i ja després per particulars i per empreses privades, bancs, hotels, de tot. Aquesta senyora es va presentar per sorpresa a la presentació del llibre a Madrid i va ser molt generosa, per mi va ser un regal. Va presentar-se allà per dir-me que en nom de totes les científiques que sortien al llibre em donaven les gràcies per fi, per estar reconegudes l'obra i les patents i la lluita en un llibre que abans no s'havien sentit tan reconegudes com es va sentir quan va veure la seva feina en aquest llibre, explicada d'una forma tan senzilla que la seva neta estava molt contenta de veure-la dibuixada en un llibre, però també ens va il·lustrar d'una forma molt generosa sobre la poca cultura de patents que hi ha aquí a Espanya. Ella, clar, té moltes patents, té a molts països, ens va explicar lo dur i lo costós que és fer una patent, que és caríssim, que el procés és molt complicat, sobretot a Espanya, com parlàvem abans amb l'Oriol, que als Estats Units és molt més senzill, et facilita més la feina burocràtica de fer una patent. No sé si el preu ho faciliten, però la feina burocràtica, que ja s'agraeix, sí que la faciliten, però que ella sí que creu que hauria de tenir a Espanya una cultura de patents més arraigada, perquè és molt important. Clar, ella ens va explicar que Espanya és el segon o tercer país del món en recerca científica, però de revista, i que clar, tot es publica aquí, i és un risc. Llavors, clar, és important tenir la patent, perquè tot i que moltes vegades pugui anar a nom de l'empresa, si la patenta és el teu nom i tu també ets la propietària, al final aquesta patent el que et donarà és un dret de venda probablement milionari, no? I que és molt important tenir aquest copy, no? Per dir-ho d'alguna manera. No? Celia Sánchez Ramos. Edith Clark, no? Edith Clark, suposo que aquí la coneixereu moltíssim. No? Bueno, jo aquí he destacat sobretot la calculadora Clark, no? Que feia... Però bueno, és una de les dones en tecnologia, crec, més conegudes. No? Doncs aquesta noia que es va quedar orfa als 12 anys, no? I va utilitzar la seva herència per estudiar matemàtiques. No? O sigui, tenia molt clar des de petita. Va estudiar també astronomia. No? I el 1919, en un temps gens que no era gaire fàcil per les dones, doncs ja va obtenir el primer màster en enginyeria elèctrica. No? Va ser una dona que va lluitar des de molt jove per aconseguir el que volia i al final doncs, va ser una de les dones del MIT, no? Una de les primeres enginyeres elèctriques, no? Dels Estats Units. També va ser la primera professora en la seva matèria, en fi, va ser una primera dona, com va ser també Marie Curie, que ja tothom coneixeu la seva història i no cal repetir-la, però primera dona Nobel de Química, primera dona Nobel de Física, primera dona professora de la Universitat de París, no? Primera dona en tot i lluitant per les seves idees, no? Edith Flanagan també és una química i física inorgànica. Doncs Edith, la veritat és que és una de les dones més demandades per fer conferències en tot el món, aquesta senyora. Ella va treballar sobretot en la síntesi de les esmeraldes i de la seva investigació amb zeolites. No? Això és bastant important per la refinació del petroli. O sigui, imagineu-vos als Estats Units, aquesta dona, lo ben posicionada que està. No? De fet, si poseu el seu nom a internet, sempre surten presidents dels Estats Units. O sigui, està molt ben cuidada ella, els hi convé. Elizabeth Lee Hazen i Rachel Faller Brown són famoses perquè van inventar l'anitestina, el primer tractament contra els fongs i les malalties, i els fongs també a l'intestí, amb l'aparell digestiu i els intestins i els budells. I bueno, aquestes dones es van fer amigues quan ja treballaven després de passar moltes penúries per tal de poder estudiar i formar-se. Al final es van conèixer i juntes doncs, es van associar i van descobrir això, la nistatina, doncs, que és el primer antifúngic. Va bé per la pell, per la boca, per la vagina i pel tracte intestinal. No? Lo bo, a més, que tenen aquestes dues noies és que tots els beneficis de la patent els van invertir en societats d'investigació sense ànim de lucre i també en societat de dones que no tenien accés a la formació, que és una cosa que també es va dedicar l'Àngela Ruiz Robles, no? Que en realitat no era inventora ni era enginyera química, sinó que Àngela era educadora, era professora, i el que feia era que creia total i absolutament en la formació necessària i en l'educació de les dones. I per fer-ho possible, ella donava classes durant el dia i durant la nit a l'escola obrera. Així que estava obsessionada en que les dones tinguessin la seva formació necessària. Helen Ochoa doncs, va ser la primera astronauta hispana en trepitjar l'espai i bueno, va dissenyar sistemes òptics per detectar imperfeccions en patrons de repetició, però sobretot és famosa per crear un referent en dones hispanes als Estats Units. És a dir, ho tindreu molt difícil, però si jo ho he aconseguit, vosaltres també podeu fer-ho. Emily Tassey, bueno, una de les enginyeres mecàniques, no? Va crear màquines de dragat per tal de treure vaixells, no? Del fons del mar. Ernest Schneider-Huber, també molt, molt coneguda dins del món de la tecnologia. Aquesta dona llicenciada, fixeu-vos, en història i filosofia medieval i clàssica i amb fonaments de la matemàtica i professora de filosofia i lògica. Aquesta dona el 1954 va deixar la docència i va ingressar en Bell Labs com a especialista de lògica simbòlica i teoria de la retroalimentació i es va convertir en la primera dona supervisora en el seu departament. Va ser experta en ciències computacionals i inventora del primer sistema automatitzat de computació telefònica. És a dir, ella va permetre que hi haguessin redundància de trucades i que tot això fos possible, que les centralites no se saturessin i fossin possibles. Florence, per part, va ser l'inventora de la nevera elèctrica, una enginyera mecànica, però no es va fer ni milionària ni famosa per inventar la nevera, sinó per inventar una màquina que netejava els carrers a Nova York i Filadèlfia, perquè quan ella va inventar aquesta màquina els barris turistes ja començaven a necessitar que estiguessin molt nets perquè cada vegada hi havia més turisme. En aquestes zones concretes, a la Peritzai de Nova York, al centre de Filadèlfia, necessitem màquines de neteja. Va dissenyar una i es va fer milionària al cap d'un any. I quan ja era milionària, estava supertranquil·la i estava superbé, va dissenyar la nevera. És curiós perquè a internet Florence Parpart se la coneix com es va fer famosa amb la nevera elèctrica i no, va ser amb una altra màquina. És una d'aquestes petites diferències a internet. Frances Gabe és una senyora increïble, no sé si la coneixeu. Aquesta dona va viure 101 anys amb una casa completament automatitzada i autolimpiable. La casa es netejava tota sola, però tota sencera. Ella es posava un impermeable, va dissenyar ella sola els 115 o 125 aparells que hi havia a casa, els 120 i pico mecanismes que feien possible aquesta autoneteja de la casa. Ella es posava un impermeable i un paraigües, connectava tot el sistema i la casa començava a netejar-se primer amb aigua, després amb sabó, després s'aclarava tot i després s'assecava. Banys, cuina, plats, tot començava a l'hora. Era una casa tan famosa als Estats Units que era peregrinatge obligat de científics i curiosos també, tecnòlegs. Era una casa molt cara de mantenir, evidentment, com us podeu imaginar, i crec que després l'han tirat, després de la mort de la Frances Gabe. No he trobat gaire informació sobre això, no sé si no ho volen dir, perquè mantenir-la era molt difícil, era una mena de museu, i crec que no es van posar gaire d'acord amb qui s'encarrega de mantenir això econòmicament. Aquesta, a baix de la patent, podeu veure una vista de tot el que era la casa en si. La patent és enorme, perquè clar, són 100 i pico de mecanismes desenvolupats amb una patent que ja sabeu. Suposo que sabeu de ben segur com funciona una patent, és a dir, a les reivindicacions de la patent és on s'ha d'explicar d'on a on funciona aquesta patent, on és aquesta patent i si s'ha de descriure 125 mecanismes, doncs al·lucinant. Una de les meves heroïnes del llibre, la Gertrude Beth Elion, farmacòloga bioquímica i professora universitària, aquesta dona va desenvolupar el primer tractament contra la leucèmia, el primer tractament contra el càncer, el primer tractament contra la malària, el primer contra la gota. Va desenvolupar també els primers agents immunosupressors utilitzats en trasplants d'òrgans i va desenvolupar també els primers antirretrovirals que després s'utilitzaran pels medicaments de la sida. És una heroïna. Aquesta senyora li van donar un Nobel per fi després de molts anys, compartit amb 2 senyors més. No li podien donar amb ella sola. Era molt perillós. El trimetropin contra la meningitis, la ciclovir contra l'herpes. És que utilitzem tantes coses, la ciclovir, que és aquest potet que a ciclovir, el genèric, i ens ho posem, doncs ho ha inventat la Gertrude. tantes coses que tenim al voltant d'aquestes enginyeres mecàniques a casa, no? Doncs com hem vist, la nevera, però també estan les calderes elèctriques, les calderes de gas. Bueno, Grace Murray-Hopper, una altra enginyera de telecomunicacions. No? Aquesta noia, quan tenia 6 anys, va desmuntar els rellotges de casa i els va ensamblar perfectament en 6 anys. Curiós. Què faria aquesta senyora? Moltes coses. Entre d'altres, desenvolupar el llenguatge per negocis d'internet COBOL, el famós llenguatge COBOL ho va desenvolupar ella. I bueno, li diuen Amazing Grace, aquesta senyora es va convertir en contraalmirant de l'exèrcit de la Marina dels Estats Units. Va ser una gran senyora. Harriet Russell és una dona molt curiosa. 1844 va néixer. Aquesta senyora va ser enginyera industrial, en realitat. El que va desenvolupar és uns aparells pel magatzament i control de l'aigua, perquè aquesta senyora, el seu marit i la seva família van tenir crisis econòmiques importants i al final es va fer especialitzar amb nous. És la reina del... Se li llama la reina del nogal en Estats Units, aquesta senyora, no? Va tenir camps i camps i camps i camps i camps d'arbres de nous, d'anuals, i aquesta senyora el que va passar és que com a la família ja es va enfonsar en una època de sequia, el que va fer és inventar els mètodes per amagatzament d'aigua a períodes de sequia, no? Heidi Lamar és probablement una de les més conegudes, però és que, clar, té una vida de pel·lícula. És que és metacine, allò d'aquesta dona. Aquesta dona és la protagonista de Sansón i Dalila i també de la pel·lícula Èxtasis. Ja va trencar molles perquè, clar, aquesta dona va tenir una vida increïble. Es va casar quan es va formar com a enginyera de telecomunicacions, no? Va créixer en una casa superculta, tocaven el piano tots. Dic allò del piano perquè és important. Després amb l'invent que ella va fer. Aquesta senyora es va fer actriu, va sortir a pel·lícules i de sobte es va casar amb un senyor i es va casar amb el seu pitjor enemic. Aquest senyor era un traficant d'armes que proveïa d'armes a Mussolini i a Hitler i que la va prohibir, la va capar completament en vida. Primer la va prohibir fer pel·lícules, després directament la va prohibir veure la gent i després directament la va prohibir sortir de casa. Llavors aquesta dona, tancada amb la seva pròpia presó, que era la seva casa, va fer el millor que feia quan actuava, que era espiar. Va fer d'espia a la seva pròpia casa. Llavors espiava a les reunions del seu marit a veure de què es parlava a les reunions sobre armament. Llavors allà es va fixar que hi havia un problema, hi havia grans mancances en els sistemes de defensa, sobretot de telecomunicacions, de l'enviament de senyals de radiocontrol. I ja se li va ocórrer en aquella època el que seria després l'invent d'aquesta dona. Però abans d'inventar-lo va dir: per inventar alguna cosa abans necessito recuperar la meva llibertat física i la meva llibertat intel·lectual. Llavors, un dia que el seu marit la va portar a un restaurant, va anar al bany, es va escapar per la finestra, va agafar un cotxe, després va agafar un vaixell, va creuar l'Atlàntic i ja als Estats Units, completament lliure, es va canviar el nom i va desenvolupar el primer sistema de telecomunicacions inalàmbrica de la història, és a dir, el wifi, el que nosaltres avui coneixem com a wifi. Es va dir Spirit Spectrum, l'invent, i per presentar-lo, per desenvolupar aquest invent, perquè a ella se li va ocórrer quan va veure que hi havia mancances amb el sistema d'enviament de senyals de radiocontrol, però també se li va ocórrer, va desenvolupar la idea gràcies al piano, a les classes de piano que ella donava de petita, per els canvis de freqüència que hi ha quan toques el piano. Llavors, va demanar-li ajuda per desenvolupar l'invent i de fet surt com a coinventor el pianista Anciel. Llavors li va dir que agafés una pianola d'emissió, una altra de recepció, i que inventessin una clau que seria la melodia. És a dir, si tu no descobries la melodia, no sabies la clau, per tant no podies interceptar les senyals. En realitat tot això el que és el famós ample de banda, el sistema ample de banda, o sigui, l'ancho de banda. i ara el coneixem com el primer sistema de telecomunicacions inalàmbriques, el Wi-Fi. Curiosament, tot i que era un gran invent, el Departament de Defensa li va agafar la idea, li van dir que no l'utilitzarien per la Segona Guerra Mundial. Fins ara no se sap si realment es va utilitzar o no es va utilitzar, on sí el van fer servir va ser a la Guerra dels Míssils de Cuba, anys després, però amb ella li van dir moltes gràcies pel teu invent, ara dedica't al que millor saps fer, que és actuar perquè ets molt guapa i molt mona, i deixa la enginyeria de telecomunicacions pels experts. Llavors, un altre exemple de degradació laboral i social. Helena Augusta Blanchard va revolucionar les màquines de cosir, entre moltes altres coses. Va inventar una cosa que m'encanta a mi, que és la filallapis mecànic, allò de ficar el llapis i treure-li la punta, però sobretot va revolucionar les màquines de cosir. Totes les opcions que tenim a l'abast quan tenim davant una màquina de cosir les va inventar aquesta dona, des del zig-zag fins al tot el que hi ha una màquina de cosir, ho va inventar ella. Té moltíssimes patents. Hélène Dutrieu, doncs, Hélène Dutrieu és un exemple de per què està aquí en aquest llibre, Hélène Dutrieu. Doncs perquè va ser molt atípica, va ser una dona que va trencar estereotips. Va ser una dona que no volia, primer, no volia estudiar, després el que més li agradaven eren coses que feien els homes en aquella època. Es va fer conductora d'ambulàncies, pilot d'aviació, pilot de carreres de motos, conductora de bicicletes de competició, és a dir, ciclista de competició. Va ser directora d'un hospital militar. Coses que normalment feien els homes. Doncs ella va dir, jo sóc una dona, m'és igual i jo ho faré. Li encantava el risc i va dissenyar i patentar el primer circuit acrobàtic de la història que ara s'utilitza amb enduro, motocross i també amb exhibicions de bicicletes, de ciclistes. Hertha Ayrton, enginyera matemàtica física, doncs els estudis de l'arc voltaic, que és la seva patent, no? Doncs va ser utilitzat per l'enllumenament públic, els fanals dels carrers i també per la formació, ella es va especialitzar en formació d'ones a les dunes i en el mar, no? Doncs perquè es formen les ones en el mar. Va patentar moltes altres coses, però sobretot és famosa per aquesta patent d'aquí baix, de l'arc voltaic. La Ida Forbes va dissenyar la primera caldera elèctrica de la història. Jo la tinc a casa i el mecanisme és exactament igual. Quan vaig veure la patent i després li vaig ensenyar al meu marit, l'enginyer, va dir, però si és exactament el mateix mecanisme, és un invent que no ha evolucionat en enginyeria gens ni mica, està igual, funciona. És a dir, Inge Lehmann és l'única sismòloga que hi ha al llibre, especialista en geodèsia. Ella va desmuntar la teoria de viatjar, va desmuntar el viatge al centre de la Terra de Julio Verne, perquè va constatar que tenim, a través de la velocitat de les ondes P, durant els moviments, quan hi ha terratrèmols, els moviments sísmics, que el nucli de la Terra estava dividit en dues parts, amb una part interior i una altra que l'envoltava, i que es movien en els moviments sísmics. Josephine Cochrane, aquesta senyora donava tantes festes a casa seva, a la seva gran casa que tenia a Illinois, a Shelbyville, que els seus servents li trencaven la vaixella xinesa d'alta qualitat i al final va decidir inventar un aparell que rentés els plats i els coberts i la vaixella tot sol. És a dir, va ser la inventora del primer rentavaixelles de la història. Al cap d'un any el va vendre i es va fer milionària. La Catherine Bourg-Bloguet va treballar per General Electric i va desenvolupar els vidres antireflectants, que al final serveixen per tantes coses, no només per les ulleres. La Christina Holly és una de les més joves també del llibre. Va desenvolupar i fer famoses les conferències TED en tot el món i és una nena que ja des de petita no volia jugar amb nines sinó amb làsers amb el seu pare, que també era enginyer mecànic, va desenvolupar el primer holograma de reflexió. Perdoneu-me si estic mig llegint en castellà moltes d'aquestes fitxes. També va desenvolupar un sistema de control de soldadura per al motor principal d'una lanzadera espacial. Ha treballat... És una de les fundadores de centres d'innovació en el MIT i a la Universitat del Sud de Califòrnia ha possibilitat el naixement de desenes i desenes i desenes de start-ups. Laura Vanvert és una doctora biòloga i patòloga i genetista molecular i ha desenvolupat un test molt famós en tot el món que es diu MamaPrint. Aquest test permet dir-te si has tingut càncer de mama quan t'extreuen una part del teixit que ha d'estar en estadi temprani, en estadi 1, crec, estadi temprani, et permet dir-te si aquest càncer de mama serà reincident, si pot tornar, amb el qual es pot evitar la quimioteràpia. I és un test que s'està venent moltíssim en tot el món. És molt car, però jo crec que val molt la pena. Jo conec a dues persones que l'han utilitzat ja, aquest test. Luisa Torsi també va inventar, ella ha inventat el primer sistema analític, exactament igual que un sistema en un anàlisi de sang, és exactament donar els mateixos resultats però amb la saliva. Mae Jamieson és una altra de les heroïnes. Aquesta noia, quan era petita, era ballarina de ballet clàssic i un dia, veient la televisió amb la seva mare, va veure un episodi de Star Trek i llavors va tenir una il·luminació. Li va dir a la seva mare, vull ser astronauta. I la seva mare li va dir, impossible, ets una dona, ets nord-americana i ets negra. I ella va dir, seré astronauta. Finalment va ser doctora en medicina, enginyera química i astronauta. Té 9 doctorats honoris causa i ha dissenyat moltíssimes coses, entre elles una cosa que és la que destaquem aquí, que és un Autogenic Feedback Training Exercise, que és una tècnica que utilitza el biofeedback i la teràpia autògena per permetre als pacients supervisar i controlar la seva fisiologia per tractaments com l'ansietat o l'estrès. És a dir, és brutal. Però abans de dissenyar això amb la seva pròpia empresa, va dissenyar patrons de comportament a l'espai inspirats en el ballet. Llavors, molts d'aquests invents tenen una rodonesa femenina molt maca, com la Heidi Lamar. Al final va treure dels seus coneixements en el piano l'invent que finalment va desenvolupar. I la Mae Jamieson també. Margaret Knight, la famosa inventora de les bosses de paper de comestibles dels Estats Units, les bosses de paper en fons. Aquesta noia treballava en una empresa que feia sobres de paper, una empresa de paper, i ella estava a la màquina de sobres de paper. I un dia va voler ficar el menjar, però clar, no podia perquè no hi havia fons. Llavors va dir, per què no existeixen les bosses en paper? Llavors ella va inventar les bosses en paper, però sobretot la màquina que les feia. Mentre ho inventava, un company li va robar la idea i la va patentar. Ella el va denunciar i en aquest cas va guanyar Margaret Knight. Bé, menys mal. Llavors va desenvolupar finalment la màquina, la va produir, la va fer rentable i va muntar la seva pròpia empresa. També es va fer milionària. Margaret Wilcox va inventar el primer sistema de calefacció amb els cotxes. No era un sistema molt fiable, tot s'ha de dir, perquè sortia directament del motor, tot l'aire calent cap a la persona que estava conduint i finalment van dissenyar un altre un any després que era molt millor. Margarita Salas és una de les científiques, probablement la científica més important que tenim a Espanya. És una científica que és multipremiada internacionalment, és deixeble de Severo Ochoa i aquesta senyora va fer una màgia al laboratori, va crear la seva patent, el que fa és protegir la proteïna, la ADN polimerasa Fi29, que és el resultat d'infectar la bacteria Bacillus subtilis amb el virus Fi29. Gràcies a aquesta màgia de laboratori es pot amplificar l'ADN en quantitats petites. És la patent més rentable que se li ha donat a Espanya. I en el llibre plantejo la pregunta de que li preguntin a aquest govern si la ciència, invertir en ciència bàsica no és rentable, en un país on encara estem lluitant per tenir els sous iguals, quan una dona ha donat la patent més rentable en ciència. També aprofito per dir que la Margarita Sales ha estat moltes vegades nominada al Premi Príncep d'Astúries i encara no li han donat. Estem a temps, estem a temps. Ella està entre nosaltres, que no passi com a la Rosalind Franklin, que ara la veurem, no? Molt denostada en la història. Marie Curie, bueno, ja sabeu tot d'ella, ja abans ho hem comentat, no? El poloni, li va posar el nom pel seu país natal, l'element químic. Mary Benbrittan Brown va inventar el primer sistema de seguretat de casa. M'encanta perquè ho podia controlar des del llit. Des del llit tenia a la porta de casa tenia les 4 càmeres des de les quals controlava a tothom que passava pel passadís de casa seva, picava la porta i des del llit descartava aixecar-se, si no li agradava. Aquesta dona només vaig trobar una fotografia seva en un diari perdut d'un poble. No hi ha cap informació d'ella, cap ni una. Martha Coston, molt bonica la història de Martha Coston, molt atípica també. Va néixer en una època on casaven a les noies, no? Els matrimonis no concertats amb senyors grans, però aquesta noia amb 14 anys es va enamorar d'un inventor de 19. Ella era inventora, ell era inventor, es van enamorar i la cosa va funcionar. Es van casar, van tindre 4 fills, eren molt feliços, van inventar moltíssimes coses, entre d'elles les bengales luminoses que no van desenvolupar, perquè el marit va morir, ella es va traslladar a casa de la seva mare, va morir la seva mare, van morir 2 fills. I seguint el dit de Plató de la necessitat és la mare de la necessitat, és la madre de la invenció, va desenvolupar, va dir, sortiré d'aquesta, reprenc els invents que vaig fer amb el Benjamín, amb el meu marit, i em centro en un específicament, curiós, no? Es va centrar en un invent que salva vides, com va salvar la seva, que són les bengales luminoses, no? Aquelles bengales de colors que es treuen als vaixells quan estan en SOS. Ella va salvar moltes vides i l'invent va salvar la seva i la dels 2 fills. Martin Kemp, també. Ella va crear el Catalavox, que és un sistema de reconeixement de veu per minusvàlids físics afectats a focomèlia. Mary Anderson, molt divertida. Aquesta senyora un dia va descobrir que els cotxes, quan plovia, atenció al que fèiem, obrien la finestra, treien el braç i netejaven així tot el vidre. O sigui, un perill brutal. Va inventar el primer eixugaparabrises de la història, abans que la Ford tragués el seu model A, que ja tenien incorporat. Es va adelantar. Molt intel·ligent. Mary Engel Pennington, gràcies a ella tenim els sistemes de refrigeració de transport. Mary Carpenter també, multiinventora. Aquesta senyora té tantes coses que no ens pararem a mirar quines són perquè té moltíssimes, és multiinventora. Mary Walton, també una de les noies més especials del llibre. Aquesta noia és enginyera medioambiental i quan, clar, amb la revolució industrial, el que va, que està molt bé i tal, però clar, va haver-hi un augment de la pol·lució, no? Doncs, per exemple, els trens no només feien soroll, sinó que vertien tots els fums, no? Doncs ella va inventar 2 sistemes antipol·lució de soroll i anti... Ai, perdoneu, Va inventar el primer aparell contra la vibració i el soroll pels metros de les metròpolis d'Estats Units i també contra la pol·lució, el primer sistema antipol·lució de la història. La Miriam Benjamin va inventar una cosa molt particular, que és un petit invent, però que jo crec que és molt curiós perquè l'utilitzem en molts llocs. Ella un dia als hotels va veure que, clar, per cridar els cambrers era un enrenou, no? La gent, quan estava als hotels, cridava un cambrer així. Llavors, clar, quan hi havia diverses persones fent així, els cambrers no sabien exactament qui havia cridat. Llavors va dir, i si posem un gong a les cadires amb una llumeta? Així sabrem qui hi està cridant. És un sistema que finalment ho van adoptar a la Cambra de Representants dels Estats Units, però també als avions, als hospitals, bla, bla, bla. És el mateix sistema de la Miriam Benjamin. Nancy Perkins, aquesta noia, la seva tia àvia és una altra inventora del llibre, una altra inventora arquitecta que hi ha al llibre, és a dir, la Anna Wagner-Ketchlein és una inventora que tenim aquí al llibre, que crec que no ha passat pel PDF, que us he ensenyat. Anna Wagner-Ketchlein, arquitecta enginyera mecànica, va desenvolupar cuines més funcionals i un totxo que era més lleuger i més econòmic que el totxo tradicional d'argila que coneixem. Doncs aquesta senyora ensenyava contínuament a la Nancy tots els seus invents i la Nancy finalment ha sigut inventora gràcies a la seva tieta àvia. La Nancy Perkins també es va desenvolupar en el disseny industrial i ha inventat diversos electrodomèstics, millores amb electrodomèstics i diversos electrodomèstics, de tot com un ratllador, que és el que veieu aquí, molt utilitzat, una bateria d'automòbil, un motor, un aspirador, ha inventat moltíssimes coses també. La Pilar Mateu, una de les científiques més importants també, espanyola, aquesta dona ha controlat l'enfermetat del Chagas a través d'una pintura, que és la seva patent més famosa, que es diu Ines Fly. És una patent, una pintura que incorpora inhibidors de quitina i reguladors de creixement. S'allibera molt lentament, per tant, dura molt fins que s'elimina completament l'artròpode, que és el que causa l'enfermetat del Chagas. Està completament controlada i ara li ha declarat la guerra a la malària. La Pilar diu que li ha declarat la guerra a qualsevol insecte de més de 2 potes i alguns de 2 també, diu. Moltíssims diners dels quals ha guanyat a través de les seves patents els ha invertit en ONGs, però sobretot de moviments de dones indígenes o dones en països que no tenen accés a la formació. Ella dedica els seus ingressos a aquest tipus d'ONGs. Rachel Zimmerman va crear la primera màquina de Placi Símbol. O sigui, Radia Perlman, una de les meves favorites també. Aquesta senyora se li diu que és la mare d'internet. Ella el que va dissenyar, ella no vol que li diguin així, li fa molt de respecte, però realment és que sense ella probablement internet no seria el que és. Ella va dissenyar el STP, el Spanning Tree Protocol, el que permet la redundància de dades a internet. Va dissenyar aquest protocol. Ella en realitat és poetisa també, ha estudiat art i ella descriu l'Spanning Tree Protocol en aquest poema que veieu aquí. El va escriure ella. Sempre diu que li agrada més explicar-ho aquí que no pas explicar-ho amb les seves paraules. Redundància de camins en les xarxes és la definició correcta. Randis Lisa Altschul, que és la noia que he escollit per la promoció de la xerrada d'avui a Instagram, és una dissenyadora de joguines, en realitat, i aquesta dona va dissenyar el primer telèfon mòbil desitjable de la història, reciclat, amb materials reciclats i que ho pots retornar a la botiga quan ja no l'utilitzes, et tornen la meitat dels diners del que t'ha costat i et donen un altre mòbil fet amb materials reciclables i que també es pot tirar containers de reciclatge. Per què va dissenyar telèfons així? Doncs perquè ella creu que el telèfon se li ha de donar un ús determinat i sobretot perquè els nens tinguin un telèfon només per emergències o, per exemple, per quan sortim de viatge. Si se'ns perd el mòbil, tenim el telèfon de la Randis que el podem comprar. No és el que surt aquí a la patent, sinó és una cosa més semblant a això d'aquí, dalt, el telèfon. Ha dissenyat altres coses, ella també. Rosalind Franklin, la inventora del descobriment científic més famós del segle XX, va descobrir la nostra forma, la doble hèlix de l'ADN, no? Allò que dona pas, no?, a com som per dintre la nostra biologia genètica. Aquesta dona, mentre feia tots aquests descobriments, tot aquest descobriment i tot el desenvolupament d'aquest descobriment, li va passar que els seus companys de laboratori li van robar i es van postular amb tots aquests documents al Nobel, i tot i que ella ho va denunciar, ells van guanyar. Llavors, aquesta jo crec que ha sigut una de les carreres més, una de les obres de dones científiques més denostades de la història, no? Per mi ha estat terrible, perquè a banda va morir de càncer d'ovari també. Bueno, va ser... Ara hi ha una universitat que es diu Rosalind Franklin i totes les patents que es fan allà dintre van a nom de la Universitat Rosalind Franklin, que és una manera de, evidentment, clar que se li ha reconegut la seva obra, però no en vida. Per això deia abans que és tan important allò de la Margarita Salas. En aquest país podem rectificar encara, donar-li el premi ara, que és quan toca. Rucena Bashki, aquesta senyora ha desenvolupat robots que responen a estímuls ambientals. Probablement aquesta dona dissenyi robots que faran coses millors que nosaltres. Aquesta senyora va dissenyar també un moble molt semblant al de la Candelària Pérez, però molt més reduït. El va dissenyar pels seus empleats. Aquesta dona també està en aquest llibre per la seva lluita fins que va aconseguir ser el que va ser. Aquesta dona va néixer esclava i ella mateixa, quan es va alliberar com a esclava, es va formar i finalment es va casar amb un senyor que era carpinter i van formar una empresa. Pels empleats que vivien en pisos molt reduïts, va dissenyar aquest aparell perquè estiguessin més, aquest moble, perdó, perquè estiguessin més còmodes. Era un moble on tenien l'escriptori i el llit. Sarah Mather va dissenyar el periscopi amb l'empara pels submarins. Ja sabeu que el periscopi no només s'utilitza pels submarins, sinó també en laboratoris d'accelerador de partícules. Stephanie Kowalik, molt coneguda perquè va desenvolupar aquest polímer tan famós que es diu Kevlar, el que fa que les armilles antibales funcionin, que alguns cascos de moto, qui es compra un casc de moto de Kevlar, fa molt bé perquè pagarà molt però no caduca. El Kevlar és un polímer que no caduca, llavors és molt rentable comprar-se roba d'esquí, roba de nàutica o cascos de moto. També l'utilitzen evidentment en motos, els premis, els guants, tota l'equipació que ha de suportar altes temperatures o cops perquè sigui resistent, sí, talls. Tota aquesta equipació susceptible de patir agressions de qualsevol tipus, hi ha molta que està dissenyada amb el Kevlar, que aquí teniu la fórmula aquí baix. No sé si hi ha més, a veure... Ah, sí. Temple Grandin és una història molt especial també, està en aquest llibre perquè és molt especial. Aquesta nena amb 6 mesos només va començar a desenvolupar els primers símptomes de l'autisme. La seva mare ho va descobrir perquè amb 6 mesos ja rebutjava qualsevol abraç de la seva mare i van dir alguna cosa està passant. Llavors aquesta nena va créixer, la seva família té moltes granges i un dia es va adonar que el seu oncle, amb un aparell, quan venia al veterinari els animals es posaven molt nerviosos i tenia un aparell que els estrenyia una miqueta perquè estiguessin una miqueta més quiets, per tal que el veterinari els pogués mirar, examinar. Doncs ella va dissenyar la Huebox, que és un aparell que et dona abraçades per tal de tranquil·litzar els autistes. La Valerie Thomas és la precursora del sistema 3D. Va desenvolupar el primer sistema òptic en 3D. És de la NASA també. Un altre exemple. Des de petita li van dir que no estudiés ciència, a l'escola li van dir que no calia que estudiés ciència, als companys li van dir que no calia que estudiés ciència i finalment ella va ho tenia molt clar, no va fer cas de les estadístiques, no va fer cas de la seva, dels prejudicis en educació que va rebre, va estudiar física i va acabar treballant d'analista per la NASA, on va desenvolupar, doncs, entre moltes altres coses, l'Illusion Transmitter, que és el primer sistema òptic en 3D. I aquí, per finalitzar tot aquest repàs que hem fet d'algunes de les supermujeres superinventores, superdones superinventores, doncs us he posat una de les patents, que en aquest cas és de la patent de la Edith Clark, d'un circuit elèctric, perquè veieu, aquesta és antiga, per veieu com es composava una patent, que suposo que n'heu vist i n'heu fet moltes. Teniu patents? Sí, que guai. Doncs una patent. Abans eren molt senzilles. Ja sabeu que el dibuix de la patent és algú molt aproximat. En aquest llibre a mi volia destacar les patents a les guardes del llibre perquè crec que són molt curioses. Aquestes patents són els dibuixos que elles mateixes feien i si no podien desenvolupar el dibuix doncs li encarregaven al dissenyador per fer-li el dibuix industrial, en aquest cas de la patent, quan estava molt desenvolupat. Però no és el dibuix el més important de la patent, sinó les reivindicacions. És el que s'ha de mirar una persona que vulgui desenvolupar un invent, abans fins i tot de desenvolupar-lo, ha de mirar si aquest invent ja està inventat i patentat i si s'assembla, llegir-se les reivindicacions d'aquest invent per tal que cap part de les que vol inventar ja estigui patentada. Bueno, dones inventores, dones fantàstiques, dones que van lluitar durant tota la seva vida en contra de tot, moltes vegades en contra de les seves pròpies famílies, per tal que la seva idea meravellosa, insondable, com és la ciència, que és l'únic lloc que sembla que sigui fantàstic però és real, és l'únic lloc on podem fer realitat les coses més increïbles del món. Un projecte Superdones Superinventores que vol crear un referent amb les nenes que estan creixent amb nosaltres perquè vegin que abans d'elles hi havia dones que amb tot en contra ho van aconseguir. És un projecte que el missatge que vol donar és que si elles ho van aconseguir, tu pots aconseguir-ho tot. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Núria, i moltíssimes gràcies a la Societat Catalana de Tecnologia per donar visibilitat al projecte. Gràcies. Bueno, jo soc professora de secundària, soc biòleg, i faig la tecno, llavors, bueno, fer tecnologia, porto molts anys en ensenyament i a part del que has fet, bueno, jo moltes no les coneixia, sí que a veure, jo ara estic llegint un llibre que m'està agradant molt, que són les dunes, ara no me'n recordo, sinó ja... que també hi ha algunes que tu has comentat que surten, però el bo és que jo en el dia de la dona vaig veure com un PDF i a part havia de diferents tecnòlogues, no? I als nanos, bueno, als de segon d'ESO, les vaig dir, mira, busqueu dones que han fet coses, hi havia de tot. I hi ha, per exemple, aquesta que has dit, hi ha una que ja havia comentat a classe que no ho sabia, i aquesta, la Franklin, de lo que va passar. Llavors, a mi el que m'ha agradat, perquè les pinzellades que has fet, primerament que està escrita a mà, bueno, amb lletra, que en l'època digital això et crida l'atenció i la part còmica, perquè jo, a mi sembla fatal, i penso que una il·lustració dona molt. I després les curiositats, no? Vull dir, jo venia, no sé, clar, pensa aquí, dius, me lo va reenviar el cap de departament, que l'és físic, i és curiós, perquè el que tu deies és veritat. Jo estic en la classe, bueno, esclar, tinc el pas de tercer a quart, que poden agafar l'optativa, moltes dones, no, és que no m'atreveixo a fer tecno, o no m'atreveixo a fer coses científiques, i moltes se van amb branques, altres branques, perquè tenen por, o perquè els mateixos... jo me trobo alumnes, home, i per què tu no ho pots fer? Doncs jo m'estan fent un connector i és una tonteria, i nens que m'estan fent el laboratori, i m'estan treballant moltíssim. Són formiguetes, a lo millor, però dintre de la classe jo trobo que encara, jo estic aquí al Clot, en la pública, no soc funcionària, llavors trobo que encara hi ha molt masclista entre els mateixos companys de 50 anys com jo, i penso, i per què tu no pots? Bueno, i per què jo no pot ser matemàtica o tu no pots anar? I això jo l'estic lo estoy viendo cada día, ¿eh? Sí, a ver... sí, i tant. Aquí tens... Perdó. Tens... No, no, he estat jo. Tens davant teu una enginyera elèctrica i tens... Aquí és que volia que no es mullés a l'ordinador. Tens aquí una enginyera elèctrica i tens una metal·lúrgica. Vull dir que... No ens espantem. Ah, no. No ens espantem. Però bueno... Digues, digues, Sandra, que li anaves a... No us espantem. Clar, pel recorregut, no? Sí. Clar, la... Mira, diverses coses. Per una banda... Sí. Per una banda, el tema del disseny del llibre és un disseny que vaig concebir al principi de tot, volia una lletra que fos educativa i per això vaig trobar la lletra lligada que, malauradament, ara ja, no malauradament, ara s'ensenya una mica més tard que la lletra d'impremta. L'ordre és lletra de pal, segons l'escola, lletra de pal, lletra d'impremta i en alguns casos lletra lligada després. Per què han fet això? Perquè per un nen es va demostrar que era molt més complicat començar des de principi per la lletra lligada. Començar a escriure era molt més complicat. Després la lletra d'impremta s'ha instaurat per un tema que nosaltres tenim lletra d'impremta en tots els suports informàtics amb els quals treballem i per tant, per què no ensenyar ja des de principi la lletra d'impremta, si és la lletra amb els nens, amb la lletra amb la qual treballen a les tablets i als ordinadors i amb tot. I llavors jo vaig escollir una lletra que fos molt educativa perquè des de principi és un projecte concebut per educació, és un projecte per reeducar, perquè l'educació sigui equitativa, perquè l'educació estigui lliure d'estereotips de gènere que encara n'hi ha i n'hi ha molts i de prejudicis sobretot en feines, en ciència. No té gènere la ciència. La ciència només té persones amb molt bones idees, amb idees fantàstiques. Llavors això se'ls ha d'ensenyar des que són molt petits, però molt petits vol dir etapa infantil. Vull dir, la meva filla té 5 anys i mig i és una nena que ja està veient, està vivint i veient i aprenent amb un entorn equitatiu, amb la totalitat. Llavors, i tant que n'hi ha. Per això jo dic allò de reeducar, perquè estem, els que estem educats, amb tot això, amb estereotips de gènere, perquè ho hem vist tard o des de fa molt de temps. Però hi ha persones que s'han de reeducar encara. Hi ha homes que entenen i hi ha homes que estan començant a entendre ara. Jo diré que el tipus de lletra a mi m'ha sorprès perquè m'ha semblat que donava proximitat. La sensació que a mi m'ha donat és de proximitat. Llibres amb lletra freda d'impremta, n'hi ha molts, però jo he vist aquest i donava la sensació que l'acabaves d'escriure per mi. Exacte. El que jo estava aquí davant deia la Sandra ha escrit això per mi. I jo estava pensant a les nenes a les que regalaré el teu llibre que els semblarà que tu has escrit aquest llibre per elles. Les nenes, quan veuen l'exposició, que també està... tot té el mateix disseny, tot el projecte, es queden així i diuen lletra lligada, és curiós, a l'escola ja no la volen donar als més petits, diuen que mona és aquesta lletra, realment sembla que l'haguem escrit ara, i dic sí, clar, és empatia, és a dir, necessitava crear empatia amb aquest projecte. Tota la concepció del projecte té un per què. Quan li vaig presentar el projecte a Lumberg vaig anar amb tot, jo vaig anar amb un símil de llibre ja fet, amb 16 pàgines de llibre, ficat amb la bosseta de la Margaret Knight dibuixada amb una bossa craft, tot el kit, li vaig presentar el packaging, el disseny interior, la lletra, les guardes, tot. Vaig dir, crec que amb aquest projecte tot ha de ser així. En el segon llibre sortiràs tu? No, perquè no puc patentar res i vull que surtin amb les... No, és que són dones de la patent. Estic en el procés perquè m'he motivat tant que voldria inventar alguna cosa, però clar, és que no. L'altre dia, sí, l'altre dia confesso que estava en el bany i dic, existeix als banys a l'hivern que te sentis i estigui calent? Sí, existeixen, ho vaig mirar i dic... Com a professora d'enginyeria, jo tinc molts estudiants que tenen patents i s'animen a patentar coses. Aquí el David en té diverses. Ja més l'he conegut, amb 18 anys el David ja tenia alguna patent, quan jo el vaig conèixer. I tinc molts estudiants com ell. I una patent, fer-la és relativament fàcil, pots aconseguir els recursos per fer-la, Però si la vols explotar, aquí és on ve la complicació. Exacte. Perquè aquí tenim un problema amb els canals de distribució. Exacte. Tu pots fabricar la primera tongada, però després, perquè sigui rendible, has de tenir un bon canal de distribució, i aquí no existeix. Llavors jo tinc estudiants que han aturat una bona idea que no existeix, com per exemple, per netejar la banyera, que has de fregar, dius, i si connectessis a la Black & Decker una escobilla tipus l'escobilla del vàter? I llavors amb això simplificaries moltíssim la neteja. Això és una idea patentable, però després no viuràs d'això perquè no tindràs manera de trobar un canal de distribució aquí. Llavors hauràs tu de pagar totes les no sé quants milers d'exemplars, encarregar-te de distribuir-los, i hi ha molta gent que es queda... Jo me recordo amb aquesta idea, que estava amb un estudiant i jo un dia que jo estava avorrida després d'haver netejat la banyera. I jo això ho puc inventar, però no ho tiraré endavant com patent, perquè quedarà escrita i al calaix de casa. Te dono una idea, tira-la endavant, te la regalo. Jo crec que, saps qui tenia aquest mecanisme? La Frances Gabe a casa seva. És que, clar, quan em vaig mirar els 120 i pico de mecanismes que tenia aquesta senyora per netejar la casa, hi havia unes coses que eren semblants, hi havia uns aparells que semblaven una Black & Decker amb uns raspalls... Clar, perquè és el més bàsic. Clar, com el netejar cotxes, el netejador de cotxes... Sembla molt la casa aquesta a un autolavado. Netejador de cotxes, sí, un autolavado. Sí, a un autolavado. Doncs... recuperant el que diu ella de les patents i una cosa que has dit tu, la Celia Sánchez Ramos i la Pilar Mateo són científiques que el que diuen és que tot i ser contemporànies i viure en un país, perquè quan parlem de drets també hem de ser una miqueta, és a dir, sí, clar, hi ha molts drets, però nosaltres aquí, cada país ha de defensar, cada dona i cada país hem de defendre els drets que creiem que hem de defendre a Espanya. Doncs hem aconseguit molts drets, des de fa molts anys altres encara no els han aconseguit. Elles deien que encara, tot i que vivim a Espanya i que no estem lluitant per drets a la vida ni a la violació, evidentment, com altres països, tot i això han hagut de lluitar perquè se'ls doni crèdit, i crèdit vull dir crèdit en tots els sentits, més ampli de la paraula, crèdit econòmic, crèdit d'obra, crèdit de feina, crèdit de tot. Llavors, seguim amb això, perquè estem en una situació que encara és el que tu descrius, no? On treballes, encara hi ha... Ara treballo aquí, al Clot, però he treballat al Maresme, he treballat en diferents llocs i t'ho trobes, no? Llavors, gent que a vegades tenen una idea i dius, va, ho tirem endavant. O sigui, les escoles, va, doncs ho tireu endavant. Però costa molt. Lo de la lletra lligada, a mi lo que sé que me'n recorda, que jo quan anava a escola, a mi m'obligaven a fer-lo així. Sí, a mi, ara ja no. Jo me'n recordo, quan vaig començar el primer debut, dic que bé, ja no tinc que fer la lligada. Això sí que m'entens? No, ara ha canviat, perquè s'ha demostrat a través de... A veure, en educació també hem millorat moltíssim en molts sentits, és a dir, hi ha una altra senyora del llibre que no l'he posat aquí, he fet una selecció més encarada a la tecnologia, però està la Maria Montessori. A veure, gràcies a aquesta senyora i a molts altres mètodes semblants a la Maria Montessori s'ha millorat moltíssim l'educació. Els nens són molt més autosuficients des de petits, tenen molta més independència, s'ha democratitzat. Ara els nens els hi seuen pel matí i els hi pregunten que què tal al cap de setmana. Jo, perdoneu, no recordo cap dia a la meva escolarització que em preguntessin què tal al cap de setmana i poder opinar lliurement sobre el cap de setmana, i soc del 72, vull dir que quan jo anava a escola ja no estava aquell senyor, però bueno, teníem un pedazo de transició aquí. Llavors, a veure, hem millorat moltíssim, però les esquerdes, com deia abans, són molt profundes. I jo, el meu petit gra de sorra ha sigut aquest projecte. És un petit gra de sorra, però de veritat els canvis han de ser petits. I crec que l'educació és la nostra salvació, la salvació de l'ésser humà, que anem empicat. Llavors, en educació ens podem encara tenim allà una oportunitat. Aquest matí he conegut a una catedràtica de la Universitat de Barcelona de la Facultat d'Ensenyament d'Educació, els que formen mestres, i jo li deia, hem de parlar. Perquè hem de parlar són a la gent que ara s'estan formant com a mestres de petitons. Aquests són els que poden fer el canvi. Perdona, que la Judit em vol fer una pregunta. Jo era felicitar-te pel llibre, perquè la veritat ha sigut molt interessant i m'has donat moltes idees. Curiosament, dir que a la meva escola, que és la meva escola, que som d'elèctrics, ja estem educant els nanos amb les dones perquè som 6 enginyeres elèctriques i de telecomunicacions treballant. És una de les coses més curioses que hi ha d'instituts de cicles. No és habitual. A l'Institut Rambla Prim som la que som majoria dones. Els nanos el primer que van dir, otra professora, com dient, mare de Déu, i totes fem. El de la casa aquella que s'ha ensenyat a netejar o el de les càmeres de vigilància ho utilitzaré, si no, amb el teu permís de classe, perquè realment jo dono domòtica i això són les precursores de la domòtica, que és la cosa que jo suposo que molts desconeixem, que inclús estaria bé que això, fer-ho passar llibres de text, inclús que a vegades jo, sobretot a tecnologia, quan donava tecnologia, els llibres sempre tenen un apartat d'algun tipus d'inventor o d'un tipus de tal, i estaria molt bé que alguna de les teves històries i alguna de les teves recerques sortís al darrere com a curiositat o per il·lustrar el tema. A veure si en el... molt bé. I a veure si en el... Exacte. I jo crec que ara que... Sé que tens els tallers pels nens, però jo crec que també hauries de fer tallers per les professores de primària. Per això aquest contacte amb la Facultat d'Educació va bé, perquè a veure si arribem els que seran els formadors. Exacte. Ja no podem anar més a les bases. Jo tinc amigues que donen classe primària, no tenen ni idea de tecnologia, ni saben la problemàtica aquella, que quan jo els dic és que passa això, em diuen, i dic, crec que haguessin el teu llibre o inclús, ja no les nenes, també les professores, crec que seria una molt bona idea, felicitats. L'altre projecte que vindrà després és el projecte educatiu, que és el que estic ara desenvolupant, és a dir, a través de tallers, a través d'extraescolars, com sigui per tal d'arribar a les escoles i poder impartir-ho allà. Ideal el text, ideal que s'incorporin els temaris dels llibres. I des del Ministeri d'Educació ho vaig conèixer quan em vaig estar a Madrid a la directora de l'Escola d'Enginyeria. Després et dic el nom perquè ara no me'n recordo com es diu. Sara... Bueno, estan ja mirant que comencin a sortir aquests noms als llibres de text. És essencial que passi això. Igual que és essencial que les nenes comprenguin que en la ciència estan les feines de futur. Jo avui he mirat, a través d'un estudi que va fer el Center for the Future of Work, va fer un estudi de com evoluciona el treball en noves tecnologies, no? I amb tendències macroeconòmiques, polítiques, demogràfiques, socioculturals, empresarials i tecnològiques, va deduir quins serien les feines en els pròxims 10 anys. I clar, detectiu de dades, graus en matemàtiques, filosofia, economia i ciència de dades, facilitador d'IT, ciències computacionals, enginyeria, administració de negocis, gerent de desenvolupament de negocis d'intel·ligència artificial, vull dir, expert d'Edge Computing, analista de Cybercity, director de cartera genòmica. És a dir, és que tot, quan em pregunten per què és important que les nenes tinguin referents en ciència, perquè és el seu futur. La resposta és clara, és el seu futur. S'han de posicionar amb treballs en ciència. Sí, clar, la ciència, vull dir, parlem de tot. I tecnologia. Bueno, és que per mi, clar, està... Enginyeria... Nosaltres el que diem és que la tecnologia és la ciència aplicada, la part aplicada, no només la ciència per ciència, sinó la part aplicada. I clar, aquesta és la part on ens adonem que les nenes volen ser molt útils. Per tant, la ciència per ciència, per pensar, no els agrada. Volen alguna cosa que es solucioni. I per això són molt expeditives i molt... Nosaltres hem fet experiments amb nenes, perquè són experiments, i hem trobat coses sorprenents. És perfecte, perquè han de veure la ciència i la tecnologia com algo atractiu i divertit. I això Trec el fil d'altre cop. En primària, ja no en infantil, en primària, què hem de fer? Reptes, idees. El problema és els challenge. Però el problema és el professorat també, per exemple, a primària, en el sentit que realment no hi ha referents femenins tecnòlegs, per dir-ho entre cometes, ni siquiera hi ha referents tecnòlegs masculins. Vull dir que ja comencem per aquí. I segona, a secundària, a part que s'ha anat discriminant la tecnologia d'una manera bastant brutal dintre del que són els plans d'ensenyament, el problema moltes vegades és que l'assignatura de tecnologia no la donen tecnòlegs. I aleshores, què vol dir? Alguns no tenen la passió que podem tindre un tecnòleg o el fet que ens agrada inventar, d'acord? Mira, m'agrada que diguis això perquè jo el que m'he trobat amb aquest llibre personalment és que, clar, vas desenvolupant, és a dir, dins de la meva feina d'investigació i després d'elaboració de text com a escriptora i com a il·lustradora de la il·lustració en si, que heu vist aquí, m'he trobat que, clar, volia entendre tots els invents dels quals estava escrivint, però, clar, és que no sóc enginyera mecànica, ni enginyera elèctrica, ni enginyera de telecomunicacions, i, clar, l'Speed Spectrum de Heidi Lamar està molt ben explicat, perquè probablement és un dels més famosos i està explicat amb un llenguatge molt senzill per persones que no tenim aquesta formació, però d'altres em quedava la calculadora de l'Edith Clark, vull entendre, i clar, pensava, si hagués estudiat enginyeria mecànica i tal, dic, però igual ara no estaria fent aquest llibre, no era tot, al final, bueno, jo soc conscient. Però també existeixen els treballs en equip. Exacte, exacte, bueno, Heidi Lamar, un altre exemple, treballa en equip, no? Finalment ella, l'invent, es va poder passar a una patent d'invenció i desenvolupar-se allà gràcies a... Exacte. Els americans. Llavors, bueno... Sou un públic de luxe, eh? En minuts haurem de deixar-ho. Alguna pregunta més? David, tu t'atreveixes? No? Mira, ja que t'he esmentat, oi? No, pregunta no. En relació al que dèieu abans de motivar les nenes per picar la curiositat de fer invents o el que sigui, ja es recerca des de joves, també és interessant l'exemple que posaves de la Cristina, de la d'EcoCar Cris. Sí, Cristina Casadevall de la Càmera. Era companya meva de l'institut. Era companya teva? Sí, sí, anàvem a classe plegats. I dintre del mateix institut, com deia la Núria, jo també tinc alguna patent. Que fort! Bé, per això de l'institut aquest, que vam començar a fer uns treballets de recerca des de primer de l'ESO. Llavors cada any fèiem un treballet i cada any era una mica millor qualitativament fins que quedava alguna cosa raonable o hi havia qui treia coses més xules o més d'això, però llavors dintre de l'institut també hi havia altres exemples de noies. Per exemple, també hi havia una companya que es deia Núria, que va fer com el projecte de la Cristina, però era a través del material que no es recicla del contenidor gris, el que va a l'Ecoparc. Llavors va fer un material reciclat que també podia modificar diferents paràmetres perquè sigui més aïllant, més del so, més ignífug, etcètera, etcètera. El va patentar? Sí, el va patentar també. I després també hi ha un altre exemple de tres companyes que van fer un projecte que va començar, doncs, escolta, anem a investigar, a veure quin és el residu que queden a les ampolles de plàstic, el residu líquid, a veure quan de líquid es fa malbé o no s'aprofita al cap de un any o X. Llavors, l'any següent, al fer aquest estudi, van decidir fer l'ampolla de plàstic que optimitzava el mínim líquid possible que quedés residual en el seu disseny d'ampolla. Llavors van fer tot un estudi, tot un projecte, van fer l'ampolla de plàstic, però no el van patentar. Llavors, què passa? De presentar-lo, doncs és l'actual ampolla de Pepsi de color gris que hi ha al mercat, que la podeu veure, és aquell disseny. I és d'aquestes tres companyes que van fer el projecte i en aquest context de l'institut i d'una fira que organitzem de treballs de recerca, que ara ja porta unes 20 edicions, doncs són exemples de gent jove d'ESO que ha fet projectes i que això a una gent que potser se li pot presentar de sisè de primària no li queda tan lluny. Llavors són exemples que es poden fer molt més pròxims i molt més això de l'empatia que dèiem, no? Dir, mira, aquesta noia amb 14 anys, amb X, ens ha pogut fer això, no? Exacte, jo als tallers parlo sobretot dels més joves. Nosaltres te podem portar nens i nenes que amb 15 anys han patentat un bastó per invidents que quan s'apropen al semàfor el bastó vibra i diu si el semàfor està verd o vermell. Magnífic. I aquests nens el problema que han tingut és que quan nenes, és una nena, que quan anava a patentar-ho li deien que vingui un adult. Però la Cristina ho va patentar amb 14. Ets menor d'edat. I llavors el seu pare anava amb ella perquè ella no podia patentar-ho. I aquesta nena l'hem tingut aquí. Però ara és gran. 19. Però la Cristina ho va patentar amb 14 amb el seu nom. Sí, i aquesta també, però l'oficina de patents vol parlar amb un adult. Exacte, vale. Sí, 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 amb un representant, perquè ella és menor. Sí, això no li vaig preguntar a la Cristina quan vaig parlar amb ella, si havia anat acompanyada o no. Segur que sí, no era el més habitual, sí, va anar acompanyada, però bueno... Però no, la nena ho ha patentat el bastó al seu nom, però clar, vull dir que de vegades havia d'anar al seu profe perquè les oficines de patents no volen parlar amb nens. Però és que a més és molt curiós perquè la Cristina quan va començar aquest projecte ho va presentar una fira que organitzàvem a l'Institut, que això ara porta 20 edicions, l'Esport Recerca, que van començar l'organització de la fira, la van començar 7 noies de l'Institut. Llavors la cosa va ser que van anar a presentar els seus projectes a un congrés a Salamanca on tot era molt carca i tots graduats d'universitat, no sé què, presentaven els projectes finals de carrera i ja no saps el que van haver de sentir. Llavors, quan van presentar els seus projectes, doncs, clar, coses així amb caralluis, doncs es van quedar, ostres, saps? I llavors, doncs, és quan van començar a organitzar la fira aquesta i era una miqueta dintre del paraigües del congrés aquest de Salamanca, era com un, no sé, com una llavor del congrés aquell, no? Llavors, doncs, dintre d'aquesta fira han sortit també moltes noies amb molts projectes. Ara la fira va ser a finals de març, em sembla, i una de les premiades de la Societat Catalana de Tecnologia va dissenyar un sistema d'intermitents per la bicicleta. Sí. Amb 15 anys. Vull tota la llista. Sí. Sí. Objectes impossibles, que era dissenya el que et doni la gana per la necessitat que et doni la gana. I així, i realment surten coses divertidíssimes. Posarem en contacte amb aquest espai. Imagineu-vos que les 3.000 que tinc catalogades són anteriors a la meitat del segle XX. És a dir, de 1950 cap ara tinc les que han sortit, però clar, ja com eren tantes, vaig escollir això, la Cristina... que volia una catalana, el projecte, ella tenia un invent que em semblava molt xulo, que crec que quan el vengui... Li van oferir un xec en blanc per la patent. Sí, m'ho va dir, però va dir que no. Sí, perquè volia garantir el bon destí. Exacte, ho he explicat bé, oi? Sí. No, però que era un cas conegut per nosaltres. Sí, és increïble. I sobretot faig això, als tallers, els explico exemples que els hi fan molta gràcia, el nen que va patentar amb 15 anys les cames elàstiques, que tant utilitzen els nens i tal, exemples que els hi motivin i també que siguin com divertits, encara que no siguin, però que vegin que hi ha un poder amb una edat, que ja tenen una edat, que ja poden creure en si mateixos i en les seves idees. Vam estar a punt de patentar les proteccions esportives, te'n recordes? Però ara ja existeixen, ja ens ho hem pres, però el bé que ens ho van passar, no t'ho imagines. Jo crec que és molt important el de la patent. És veritat que és molt costós, però jo li dono la raó, en aquest cas, a la Celia Sánchez Ramos. És important perquè és que et protegeix la teva idea. I és veritat que no és el mateix que la trademark, no? En aquest llibre hi ha exemples com la senyora que va inventar la Barbie, va fer la patent de la Barbie, va contractar un dissenyador de joguines que va posar el seu nom, va ser molt justa ella, però els primers dibuixos i tot l'esbós de tal és d'ella, és de la Ruth Handler, que és la dona que va inventar la Barbie, però ella, molt llesta, va dir invento la patent i registro la trademark. Clar. Perquè això pot ser molt gran. Clar. I tenia raó. Sí, però bueno. Doncs jo em temo que... no per ganes, sinó per una qüestió de terminis, ho hem de deixar, però... Moltes gràcies. No et lliuraràs de nosaltres tan fàcilment. Que bé, m'encanta. T'agraïm infinitament, de debò, la teva exposició, el teu contingut. Un luxe de públic, de conferència. Un aplaudiment enorme.